L'educació és un dels pilars on se sustenta el futur de la ciutat i una de les nostres principals prioritats. Seguim impulsant projectes innovadors, noves estratègies per a les noves necessitats educatives. Fomentem els hàbits culturals i d'estudi, de recerca i coneixement. A Viladecans, treballem per l'èxit educatiu. L'any 2009 vam començar a treballar en el que acabaria sent el Pla Local per la millora de l'èxit educatiu a Viladecans, amb unes línies estratègiques d'actuació per compartir, treballar i desenvolupar amb la resta d'agents socials i educatius. Una de les prioritats que van quedar establertes al Pla Local va ser la importància d'obrir els centres a les necessitats actuals i reals. Aquest objectiu passava per una màxima essencial: educar més enllà dels centres educatius. Són 5 els àmbits on s'agrupen les accions que du a terme l'Ajuntament. En primer lloc, els programes centrats en assessorar i acompanyar els nens i els joves al llarg de la seva etapa educativa. Ofereixen un reforç escolar i proven de lluitar contra l'absentisme. Per altra banda, restem molt atents a la diversitat. La millora de l'èxit educatiu arriba quan s'aporten solucions per compensar les desigualtats d'origen social o personal i quan s'ofereixen respostes diversificades a aquestes necessitats. Viladecans també té diversos projectes que s'ocupen de dinamitzar els centres educatius més enllà de l'horari lectiu. Tots els centres compten amb una oferta educativa no lectiva on hi participen activament les AMPAs. El Pla Educatiu d'Entorn ha contribuït a reduir les desigualtats als diferents centres de la ciutat. La Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Viladecans treballen de manera coordinada amb la intenció de minimitzar els processos de segregació escolar. El treball s'amplia als departaments d'Educació, Joventut, Serveis Socials, Esports, Cultura, Salut i Promoció Econòmica. La família, com a agent clau de socialització, exerceix una gran influència en la valoració que els infants i joves fan de l'escola. Per això, les polítiques de millora de l'èxit educatiu necessiten que les famílies hi participin i tinguin a la seva disposició els recursos i les eines per atendre'ls. El Pla d'Igualtat de Gènere promou polítiques orientades a fomentar l'educació, la formació i la producció cultural de les dones a Viladecans, i també actuacions per potenciar l'educació en valors i la coeducació dins el sistema educatiu reglat i no reglat. Totes les estructures de gestió i participació establertes al municipi són espais d'intercanvi d'idees i de treball col·laboratiu i han de permetre arribar als objectius de millora educativa que ens proposem. Tothom és necessari per aconseguir-ho. Viladecans per l'èxit educatiu neix de la suma d'esforços entre el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i el Departament d'Educació de l'Ajuntament de Viladecans. Totes dues institucions han col·laborat intensament els darrers anys per al seu desenvolupament, compartint els recursos i la responsabilitat de la seva elaboració. Això fa que aquest pla tingui l'aval de l'administració competent, el que assegura la convergència de les fites i la seva consideració de projecte a llarg termini. Els objectius comuns que pretenen fer més fàcil la tasca que ja fan els centres educatius són: formar pel futur. És a dir, es vol afavorir que tota la ciutadania de Viladecans accedeixi a una educació de qualitat innovadora en totes les etapes de la vida i adequada per al futur. La introducció d'eines digitals a l'educació és una aposta clau per millorar els resultats acadèmics i l'èxit educatiu. Potenciar l'entorn educador, o el que és el mateix, reforçar les eines de treball cooperatiu entre tots els agents educadors i tots els agents socials que formen part del teixit associatiu, institucional i empresarial. I finalment, educar per la identitat. Promoure el sentit de pertinença a Viladecans dels seus ciutadans i ciutadanes, afavorint la cohesió social sense discriminacions i atenent de forma adient el creixement de la ciutat. Per dur-lo a terme amb èxit, farem servir eines que actualment ja existeixen, com el projecte educatiu de cada centre, la programació general anual i la memòria anual de l'Ajuntament. En primer lloc, l'Ajuntament de Viladecans facilita a cada curs un llistat de propostes per tal que cada centre afegeixi els elements de millora als seus recursos. Per la seva banda, el centre es compromet a informar a totes les famílies de les activitats que se'ls ha proposat des de Viladecans per l'èxit educatiu i que han afegit a la seva planificació del curs. En finalitzar, l'equip directiu del centre presenta els resultats de la seva planificació i execució
dels compromisos presos a l'inici de curs amb la memòria de centre. Viladecans per l'èxit educatiu és una eina de transformació i canvi, i la col·laboració dels centres és essencial en el seu desenvolupament, de la mateixa manera que ho són les famílies i les associacions, les entitats i les empreses. A Viladecans us necessitem per afavorir l'èxit educatiu.